Els fantasmes del passat ens persegueixen sempre. No vull ser com el Frangino, exactament. Torres, de xatxerada, eh? Confies en mi. No. Endavant, sí. Estem fent televisió. Sí, sí. Jo me'n vaig a casa. Què dius, que fallaci, home, i una merda, que estem a punt de començar. L'actualitat esportiva té avui... La Plana Cultural ens porta avui... I arriba ja la informació meteorològica. Què passa? Que jo aquí darrere ho veig verd i llavors és igual. Acomiada! Acomiada! Sí, això és Tele7 i tenim 7 de notícies. Informar un país no és cap broma. 7 de notícies. Dimarts 24 estrena a TV3.